doncs per mi Sant Joan és una festa molt especial, és la festa major de la meva ciutat, la celebrem per tot dual, anem a tots els actes que podem i ho celebrem normalment en família i és una festa molt especial. I a part aquest any doncs, he tingut l'honor de rebre el premi al millor esportista de l'any i això ho fa encara una miqueta més especial.